Bé, senyora Domínguez, Plataforma SOS Lloret, sembla que estem davant de la solució del problema, no? Sí, això sembla. Vull dir, nosaltres saludem qualsevol iniciativa de l'Ajuntament per solventar aquest problema. El tema és que ara mateix, aquest dematí, com la seva companya la Montse ha pogut comprovar, no hi ha cap senyal, estan totes esborrades, les antigues senyals, i un no sap per on va el camí. I a més hi ha un letrero a l'antiga tanca que posa propietat privada, prohibido el paso, que aquest letrero no existia. Aquella tanca estava sempre oberta i les senyals del GR92, que és una senyal vermella i blanca, per qui no ho sàpiga, estaven arreu. I ara aquestes senyals, no sé si és casualitat o no, han desaparegut. Però saludem la iniciativa de l'Ajuntament i a més coincidim totalment amb el regidor, que estem contentíssims, que s'han de potenciar els camins de ronda de Lloret, tots els camins de Lloret, que hi ha un turisme per això i que pensem que, que si han d'estar ben indicats, perquè si no ets de l'entorn i no el coneixes, vull dir, no te pots perdre. No? Vostès a la plataforma han aconseguit parlar mai amb els propietaris o no? No. Nosaltres desconeixem els propietaris i avui casualment estava l'enginyer agrònom, em sembla, que porta tota la finca o tot el tema de l'entorn natural potser de la finca, i casualment l'hem conegut avui, però mai de les vegades que ens hem apropat a la finca havíem vist a ningú més que els treballadors que estan allà. De fet, Antoni, perdona, quan sortíem ha estat quan hem conegut en Marc Toral, quan estàvem marxant, en Marc amb el cotxe ha vingut al darrere d'aquesta comitiva que havíem fet per conèixer la zona i ha estat quan l'hem convidat perquè vingués a seure's en aquesta taula i ens expliqués el que des del punt de vista de la propietat. Una finca que es diu Can Junca d'Ella. Correcte, Can Juncadella. Molt bé, Can Juncadella. Senyor Toral, bon dia. Bon dia. Vostè treballa pels amos, esclar. Exactament. I què és el que li demanen que faci? Bueno, en principi millorar la finca i tenir-la neta pel perill d'incendis i una millora general, no? El que és el sotabosc ho hem deixat net, no hem fet cap tala indiscriminada com s'havia arribat a dir, al contrari, jo crec que s'hauria de treure molts pins per poder salvar molts dels que quedarien i en principi jo el que sí voldria és desmentir d'alguna manera algunes coses que s'han dit com és uns moviments de terra exagerats, que aquests moviments de terra, nosaltres tenim documentació conforme aquests moviments de terra es van fer perquè es va treure una edificació que hi havia en aquesta finca. Aleshores, una edificació antiga que era un zulo de fa molts anys, que quan va haver-hi uns problemes que van agafar uns senyors contrabandistes que hi havia droga, i nosaltres l'única cosa que hem fet ha sigut destruir aquest zulo i treure els raïls. Vull dir, no sé, el que hem fet ha sigut una millora, penso, perquè, abans que tot, jo tinc que dir una cosa, que jo sóc el primer ecologista i el que tinc clar és que mai de la vida es farà res que no es pugui fer, penso jo. Aleshores, clar, nosaltres què hem fet? Nosaltres hem millorat el camí de ronda, el camí que hi havia dins de la finca, que baixa fins a la Cala Morisca, i en principi jo no veig, sota el meu punt de vista com a tècnic, no veig que s'hagi fet res, vull dir, anormal o en plan, no sé, exagerat com es havia arribat a dir. Senyora Domínguez, el senyor Toral hi ha entrat, ho ha vist i està dient això, no sé si vostè té una percepció diferent. Totalment diferent a el que ell afirma. Jo tinc que dir que quan un anava fa pràcticament un any a Cala Morisca se trobava amb una platgeta on era impossible veure un cable, una carretera, una casa, o sigui, totalment verge. El que veies era mar, roques, arbres i sorra, i res més. Un indret bastant únic en el que és avui en dia les nostres costes. I vam anar a principis d'aquest any i vam veure que s'havia fet per la part de Cala Morisca, que és zona PEI, no oblidem que és un espai protegit. Vam arribar i vam veure que s'havia fet una pista pràcticament fins a arribar a la cala mateixa. O sigui que quan tu ara estàs a la cala veus tota aquella pista amb el corresponent tala d'arbres i el moviment de terres, vull dir, perquè ja hi ha uns desnivells increïbles, vull dir, avui no ho hem vist amb la Montse, però tot això ja es va fer la denúncia i s'ha fet una feina i s'ha presentat a el que és costes, a medi ambient, s'ha presentat als llocs pertinents. Ara que el senyor
Toral. Diu que amb ell ja hi havia un caminet i que l'han netejat. Clar, és la seva percepció, no? Nosaltres tenim fotos, està contrastat, que a qui li interessi pot accedir a la nostra pàgina web de Sos Lloret, on està tot explicat, i pot opinar, no? Vull dir, sempre hi ha maneres de veure les coses. Senyor Toral? Digue'm. No? Bueno, jo en principi penso que, o sigui, jo continuo amb la meva tesi, vull dir que jo estic convençut que hem fet una bona feina. Aquí han vingut tècnics fora de nosaltres i ens han dit que realment que ara tenim un accés bo. Vull dir, no es pot baixar amb un cotxe que no sigui un tot terreny i justet i s'ha de maniobrar perquè continua sent estret. Vull dir, no hem fet un camí per fer excursions ni per cap... O sigui, l'únic benefici per la finca és que ara tenim un camí per baixar els bombers, per baixar la Guàrdia Civil, per baixar els Mossos d'Esquadra, per poder vigilar la cala i en un moment donat, si hi ha un incendi, fins nosaltres podríem actuar amb un tractor amb una cuba. Però vostès han eliminat els senyals del GR? Nosaltres no, en cap moment. En cap moment. I nosaltres som els primers que estem disposats. Si s'ha de solucionar el tema aquest, vull dir, no sé, que ens digui, podem col·laborar amb el que sigui, doncs ho farem, no? A veure, nosaltres el que volem és buscar una solució, el que no volem és que hi hagi denúncies contínuament, que hi hagi mals entesos, en definitiva, vull dir, estem en un poble, vull dir, Lloret de Mar és encantador, vull dir, jo soc pràcticament d'aquí també, no? Vull dir que no vull trobar-me amb la Imma i, escolta'm tu, i que ens hagin de dir 4 coses pel carrer, i el que vull és que tothom estiguem contents i que escolta'm tu, que solucionem això d'una vegada. Té idea de si, com sembla, a partir d'ara s'hi podrà passar o no? Jo penso que sí, Li han dit alguna cosa als amos a vostè o no? No, a mi en cap moment m'han dit res. L'única cosa que jo veig com a persona, com tothom, a mi el que no m'agradaria és que jo tingués, o sigui, tenir una finca i que se'm passegin pel jardí. A mi, sincerament, jo vull la meva privacitat, vull dir que no m'agradaria. Aleshores, jo crec que amb una bona entesa, vull dir, amb ganes de poder arribar a una entesa, jo crec que això es podia arreglar. Vull dir, és que jo estic convençut de que sí serà, a més, vull dir, estic convençudíssim. Vull dir que, no sé. Ens queda un minut. Alguna cosa més, senyor Riera? Sí, una petita referència, que estem parlant de dues coses totalment diferents. Per una banda és el moviment de terres que s'ha fet a la finca, que això pertany a un projecte que s'hauria d'haver presentat per arreglar aquesta finca que està en una zona PEIN. Nosaltres vam obrir un expedient de paralització d'obres per aquest fet. Ara la propietat ja ha presentat el projecte i això s'ha traspassat a Costes, a la Generalitat, perquè ens doni els seus corresponents informes de legalitat, agricultura, medi ambient i costes. Estem pendents de donar aquest permís i per l'altra banda estem parlant del GR92 amb l'obertura d'aquesta porta. Són dos expedients totalment diferents. La porta està oberta, el GR92 està en circulació i jo encoratjo a tots els caminants de Catalunya que vinguin a visitar-nos a fer aquest GR92. El tema de la senyalització, si em permet... No és que no li permeti jo, és el temps que se'ns tira a sobre. Gràcies, senyor Riera, i quedem molt pendents de les informacions que ens puguin fer arribar a tots. Gràcies també a Unitat Mòbil, Montse Poblet, Jesús Blázquez, i bon dia. Bon dia.